Hola nou, benvinguts a la tercera entrega d'aquestes reflexions post-1 d'octubre. Avui, independentisme i nacionalisme. I per què vull parlar d'això? Doncs molt fàcil, perquè amb aquesta lògica polaritzadora que porto repetint últimament, resulta que els bàndols s'identifiquen amb unes banderes determinades. Clar, em podreu dir, però espera una cosa, independentisme i nacionalisme no és el mateix. No confonguis les coses, Héctor, tu pots ser independentista sense ser nacionalista. Sí, tot el que tu vulguis, però la cosa és que quan la gent surt al carrer ho fan banderes, i banderes és identitat, i identitat és comunitat i nacionalisme. Aquest és el punt de la qüestió, el punt crucial, és la dinàmica que es genera, independentment de si tu personalment et pots considerar nacionalista o no et pots considerar nacionalista. Fixeu-vos que fins i tot a les protestes i manifestacions en contra de la repressió, en contra de la repressió, hi havia banderes d'un determinat bàndol. I quan es feien apel·lacions a la gent perquè s'unís, eren apel·lacions al poble unit, tot un poble unit, davant de les agressions exteriors. Fins i tot alguns parlaven de la invasió de la policia espanyola. A TV3 feien referència contínuament, fixeu-vos bé, a policia espanyola. La policia espanyola ha pagat no sé on, la policia espanyola ha entrat a no sé quina escola, la policia espanyola ha fet això. Sempre. Això és una manera de crear identitat, i parlar amb aquests termes és nacionalista. Abans de la repressió ja s'havia fet, però ara s'ha exagerat profundament. Fins i tot l'esquerra progressista dels comuns han accedit a fer servir aquests termes. Van parlar també d'un sol poble unit, i fa un mes no parlaven d'aquesta manera. Això ha estat després que donessin suport al referèndum de l'1 d'octubre, que és una cosa que sabeu que jo vaig criticar i penso que era una mala estratègia que van fer els comuns. Ara ja ha passat, però consti que han entrat en aquesta lògica i han trencat la lògica que tota la vida ha tingut l'esquerra. És ben conegut aquell llibre que parlava de les condicions de la classe obrera a Anglaterra. Deien que no hi havia una sola Anglaterra, hi havia dues Anglaterra. L'Anglaterra dels treballadors, com a mínim dues Anglaterres. L'Anglaterra dels treballadors i l'Anglaterra dels propietaris. No era un sol poble. I justament el nacionalisme el que fa és trencar amb aquestes diferències i unir-te amb un sol poble que serà dirigit amb uns interessos determinats. Parlaré al quart vídeo d'altres implicacions que té aquest nacionalisme i aquest independentisme, si és burgès, si no és burgès, si és una revolució, si no és una revolució, faré unes reflexions crítiques. Però això que he comentat ara, fixeu-vos que efectivament és ben significatiu. El que veig que el nacionalisme no és només aquesta apreciació de la comunitat conscient o semiconscient i que tu tens aquesta identitat. També és, i això és un altre element que no costa tenir en compte, també és diguem-ne, la lògica amb la qual concebem el funcionament política i l'ètica que hi ha al darrere. El nacionalisme vol dir que hi ha la comunitat que se sobreposa, que la comunitat justifica les accions polítiques, que la comunitat inclou l'individu i que en aquell moment l'individu no té tanta importància. Puigdemont, al seu discurs al Parlament, quan va declarar la independència després de la suspendre, va dir Catalunya, que és una cosa abstracta, però com si tingués identitat, com si tingués entitat i fos una cosa que justifiqués un determinat projecte, Catalunya diu s'ha merescut el dret a tenir la independència. Clar, aquesta manera de funcionar, aquesta lògica, que és comunitarista, concorda clarament amb el nacionalisme, igual com quan els espanyolistes centralistes et diuen que són tots els espanyols, que són sobirans, i de fet l'Estat és sobirà realment, quan et diu que tots els espanyols són els que han de decidir sobre la independència de Catalunya. També és una lògica nacionalista. El problema, amb la meva crítica que estic fent al procés del referèndum, és que aquesta lògica, aquesta argumentació, aquesta afirmació que ha fet Puigdemont no és justa. Simplement el que hem de fer és que el dret, perquè sigui just, ha de concordar amb la realitat social. No pots fer aquesta apel·lació i justificar-ho justament amb un argument comunitarista, perquè en aquest referèndum, aquesta independència, no es correspon a les majories socials, perquè no hi ha majoria social. I la pregunta és, què hi ha més democràtic que buscar la majoria social? Si els independentistes no tenen majoria social, no es pot continuar justificant de manera unilateral aquest projecte per tirar endavant, perquè llavors és quan es produeix el xoc real entre el que es pretén i com és la realitat. I aquí és on hi entren els problemes.